Hola, cuinateques! Avui us portem una espatlla de cabrit al forn espectacular. Buf, tendre, tendre! Us quedeu? Som-hi! El primer que farem serà preparar les espècies. Posarem al morter una mica de pebre negre, romaní i farigola. Ho moldrem i ho deixarem ben esmicolat. Posarem sal a les espatlles. Pels dos costats. A continuació, les regarem amb un rajolí d'oli i li tirarem la barreja d'espècies per sobre. Les fregarem amb les mans per tot arreu i les reservarem. En una paella posarem 50 grams de llard i 15 grams de sagí. Mentre ho cuinem, posarem el forn a escalfar a 160 graus. Un cop s'hagi desfet el llard, incorporarem 250 grams de cebetes pelades, 6 grans d'all esclafats i un farcellet d'herbes aromàtiques. Ho tindrem uns 3 minuts a foc mig. Passat aquest temps, afegirem 600 ml de brou de carn. Ho deixarem fins que arrenqui a bullir. Just en aquest moment, ho abocarem amb la resta d'ingredients a una safata de forn. A sobre, col·locarem les espatlles ben distribuïdes amb la part interna cap a dalt, així com ho fa el Jordi. I cap al forn! Ho tindrem durant una hora a 150 graus. Baixarem una mica la temperatura. Durant aquesta hora de forn, haureu d'anar hidratant les espatlles de tant en tant. Així evitarem que s'assequin. Mentre tenim les espatlles al forn, prepararem una part de la guarnició. Tallarem les patates netes per la meitat i farem mitges llunes. Han de quedar més aviat gruixudes. Les reservarem i continuarem amb el pebrot verd. Ho tallarem pel mig i a trossos grans. Agafarem una llimona i li traurem la meitat de la pell. I les pastanagues les tallarem a rodanxes no massa fines. Posarem sal a totes les verdures i ho barrejarem. Seguidament, traurem les espatlles de la safata del forn i les reservarem. Sense treure el líquid que s'ha generat de la cocció, posarem les hortalisses a la safata, ben distribuïdes. Farem un llit i tornarem a posar les espatlles, però aquest cop de l'altra banda. Ho tornarem a ficar al forn durant una hora més. Podeu aprofitar per subscriure-us al nostre canal i activar la campaneta si no us voleu perdre cap recepta. Recordeu hidratar les espatlles.
Mentre el forn va fent, prepararem les prunes. Les posarem en un recipient i li afegirem 150 ml de vi ranci. Les reservarem. Ara agafarem la pinya natural i la tallarem. Primer farem rodanxes i després treurem la pell i l'anirem tallant a trossets. No utilitzarem el centre. Un cop finalitzada la segona hora, ens disposarem a fer l'últim pas de forn d'aquesta recepta. Treurem les espatlles i les reservarem. Afegirem els tomàquets cherry sencers a la safata. Seguidament, incorporarem les prunes. El vi ranci el reservarem per més endavant. Ho barrejarem tot molt bé i tornarem a col·locar les espatlles a sobre. Recordeu, ara per l'altra banda. Si us agrada molt la pinya, podeu posar la quantitat que vulgueu. Nosaltres vam fer servir una rodanxa. Distribuirem els trossos de pinya per tota la safata i regarem les espatlles amb el vi ranci que ens ha quedat d'hidratar les prunes. Tornarem a ficar la safata al forn durant 20 minuts més. Torrarem 60 grams de pinyons en una paella i els reservarem. Passats els 20 minuts, treurem la safata del forn. Ara ja podrem muntar els plats. Una espatlla, una mica de guarnició, uns pinyons torrats per sobre i au, ja tenim el plat preparat. No em digueu que no fa pintassa. Aquesta espatlla de cabrit queda tan tendra i melosa que és possible que no necessiteu ganivet. Mireu, mireu, a que fa goig! Salut i bon menjar! Si t'ha agradat aquesta recepta i ens vols fer un cop de mà, dona-li un m'agrada al vídeo. I si encara no ho has fet, subscriu-te al nostre canal i activa la campaneta per no perdre't res. No em digueu que no fa pintassa!